I vull començar amb aquesta fórmula de salvació clàssica entre nosaltres, els valencians, perquè en una ocasió com aquesta resulta més encertada que mai, ja que veniu o torneu a la que és la vostra casa. Avui és clau dir-vos als valencians que per raons ben distintes, ben diverses, vivim fora de les nostres terres. En alguns casos, inclús són descendents d'aquells valencians que en anys difícils, molt difícils, de la nostra història, hagueren d'emigrar o hagueren d'exiliar-se. Benvinguts a la nostra casa. Avui me sent profundament emocionat d'estar així, en esta sala, en esta plaça, que és la plaça de tots els valencians. Dins de les meves competències, de la meva conselleria, tinc l'honor d'encarregar-me del CEL, el Centre de Valencià a l'exterior. Molt sovint patim perquè no tenim mitjos. Ens agradaria poder ajudar a col·laborar més, buscar les fórmules per a trobar-nos més sovint. Confie que en el futur millorarem aquest tema. Però avui només puc donar-vos les gràcies, dir-vos que allà on esteu vosaltres està una part essencial de la comunitat valenciana. Estem estudiant la fórmula, parlarem amb l'Ajuntament de València, per a que de tots els seves d'arreu del món isquen iniciatives de suport a la declaració per l'UNESCO del Patrimoni de la Humanitat de València.